La ciutadania el que objectiva és que d'entrada s'està treballant amb un projecte que per se incrementa les àrees assistencials. I realment les àrees assistencials la ciutadania les concep com ben bé és, com les àrees on els atenem, les àrees on cuidem. Han de tindre molt clar que el cuidar és la nostra raó de ser i amb aquest projecte el que fem és incrementar les àrees on podem cuidar els nostres pacients. Segurament aquest fet farà que incrementi el grau de confiança i de seguretat que té la ciutadania al Servei Català de la Salut. En general, el que estem fent és preparant-nos per tornar a donar una resposta assistencial excepcional davant l'evolució de la pandèmia. I ara, en la regió sanitària de Lleida, amb l'ajuda d'un nou element, com és l'edifici hospitalari polivalent.